Bona tarda a tothom. Bé, tornem a fer una altra de les xerrades que organitzem des de l'ANC d'aquí, Badia de Palamós. Aquest any, com sabeu, dedicades a un tema que és els Països Catalans. Fa aproximadament un mes vàrem tenir en Vicent Partal, que ens va fer una magnífica intervenció sobre què eren els Països Catalans des del punt de vista geopolític, o geogràfic i polític, no? I vam quedar tots bastant sorpresos amb aquella barrera que teníem amb Castella, que eren, com deia ell, els Urals i el desert. No? Allò ens va impactar moltíssim. No? Avui tenim a nosaltres, jo m'atreviria a definir-lo més que pel que posa la Viquipèdia, aquestes coses, diria que tenim un lluitador. És un senyor que va néixer a Guadix, però que s'ha desenvolupat al País Valencià. És un activista i polític i actualment és coordinador de la Plataforma pel Dret a Decidir del País Valencià. És membre de Poble Lliure i impulsor de la Confederació d'Entitats Sobiranistes dels Països Catalans. A més, per afegir-ho, és membre del Consell de Govern del Consell de la República. És a dir que, noi, tens feina, realment. Una mica. El que té la jubilació. La seva família es va veure obligada a emigrar a terres valencianes i a les acaballes del franquisme militava dintre del Partit Comunista. A partir d'aquí va enllaçar el seu treball dins de comissions obreres, a partir d'aquí va estar lluitant fins que al voltant de 1987 va decidir entrar dintre l'àmbit del que és l'independentisme dels Països Catalans. Aquest procés el va portar a militar dintre del moviment de la defensa de la terra l'any 1990. A l'any 1991 va participar a la fundació de l'Assemblea Unitària per a l'Autodeterminació amb Lluís Maria Xirinacs, Carles Castellano, Jaume Soler, Eva Serra i Puig, i permeteu que tinguem avui un record molt especial per la Blanca Serra, que suposo que ja sabeu que ens ha deixat. No sé si es pot dir un honor o no, però té l'honor d'haver estat detingut i torturat pel senyor Garzón l'any 1992 amb aquella famosa operació que va haver just abans de les Olimpiades a Barcelona, quan tothom estava mirant aquelles meravelles que es feien a l'estadi olímpic. Hi havia uns quants que no ho estaven mirant precisament. No? I actualment és col·laborador habitual en diferents mitjans de comunicació dels Països Catalans, de diferents llocs. No? D'acord? Amb la seva presència a Palamós, l'hem fet venir perquè d'alguna forma volem conèixer quina és la realitat dels nostres germans del sud. L'altre dia que estàvem nosaltres a la Catalunya Nord, a la Catalunya Nord ens diuen que nosaltres som de la Catalunya Sud. Ja vosaltres sou els cosins de la Catalunya Sud, no? perquè sou encara més al sud de la Catalunya Sud. És complicat, això. Quina és la realitat aquesta dels germans del sud sobre el concepte dels Països Catalans? És una miqueta l'objectiu de la xerrada, no? I també seria interessant conèixer de primera mà, de molt primera mà, què significa estar vivint actualment sota un govern del que malauradament es preveu que pot haver el govern d'Espanya durant d'aquí molt poc temps, que és un govern de PP i Vox. Les comarques valencianes, com sabem, ha estat lamentablement en primera línia informativa durant un any i mig, fa un any i mig, ara ja no tant, però van estar-ho molt en primera, tant pel que fa a la Dana com pels reiterats atacs que hi ha hagut a la llengua catalana i que segueixen havent dia a dia. No? La presència de l'Antoni Infante, per acabar, és un luxe a la nostra vila i no tinc res més que dir. Primer, agrair-li que hagi vingut, només faltaria, i tu mateix, si vols començar, et deixo la paraula. D'acord. Doncs moltes gràcies, Jordi, per la teva presentació i moltes gràcies a tots i totes per estar aquí. Suposo que per edat podem parlar-nos de tu, veritat? O si preferiu, parlem de vostè i cap parlem. No, només una matisació, ja no soc el coordinador de la Plataforma per Dret a Decidir, soc el fundador. El fundador, després vaig ser 7 anys el coordinador, però ja fa un temps que ja no
que ja no soc, continuo sent membre de Decidim, però no... N'ets responsable igualment. Sí. I quan em vau plantejar aquest debat, aquest col·loqui, jo vaig pensar en el subtítol, que era Imaginar una confederació. Catalunya, País Valencià i les Illes Balears. I l'he donat voltes, de fet ja porta molt de temps donant-li voltes, perquè els països catalans, si cadascú de vosaltres haguera de fer una definició, segurament seria definicions diferents, perquè han esdevingut com una espècie de significant buit, en el que cada persona pot interpretar que els països catalans són una cosa. Jo m'he preparat una xicoteta intervenció, que trigarà 10, 12, 14 minuts com a màxim, en 8 temes, per afavorir després un debat. I no només preguntes, sinó també la vostra opinió, i poder parlar i poder dir. Però m'agradaria començar plantejant l'objectiu global és iniciar un debat del més ample abast possible dins del nostre poble per omplir de contingut això que diguem països catalans. Jo crec que una primera definició és que nosaltres som una nació lingüística i cultural, però en tot cas són una nació a construir políticament, no està construïda. D'acord? Però com dia Jordi, avui cal fer una menció especial a la Blanca Serra i Puig, que ha faltat esta matinada. La Blanca Serra, que també va ser torturada en Via Laietana, que va estar detinguda 4 o 5 vegades, que ha sigut una dirigent no només imprescindible per entendre el present del nostre país, sinó també per a pensar el present i el futur del nostre país. I jo crec que volia dedicar les meves primeres paraules a fer-li un homenatge, a retre-li un homenatge a ella i a tota la seva família, a la Eva, al seu germà, el Cala, i, en fi, a tota la família, perquè han sigut una de les famílies troncals en la construcció de la nostra nació, que com està sotmesa i ocupada, per tant, han participat de la construcció del futur, que és l'independentisme i la independència. El primer tema a plantejar és imaginar una confederació de Catalunya, País Valencià i les Balears, és el marc i el plantejament. Quan parlem de nació, sovint ho fem com si es tractara d'una realitat objectiva, gairebé natural, definida per elements com la llengua, el territori o la història. Tanmateix, una part important de la teoria política contemporània ens obliga a matisar o a enriquir aquesta idea. Com va assenyalar Benedict Anderson, les nacions són sobretot comunitats imaginades, no en el sentit que siguin fictícies, al contrari, nosaltres són una realitat material, sinó en el fet que existeixen perquè un conjunt de persones es reconeixen com a part d'un mateix col·lectiu, d'una mateixa col·lectivitat, d'una mateixa nació. Aquesta idea, des del meu punt de vista, és fonamental perquè introdueix una doble dimensió en qualsevol procés de construcció nacional. Una dimensió, d'una banda, material vinculada al poder, a les institucions, a l'economia, al territori, a la llengua, a la cultura, i una altra, una dimensió simbòlica, vinculada a la representació col·lectiva. Sense aquesta segona dimensió, la primera difícilment es pot consolidar. Estarà en potència, però no la concretarem mai. Per això, si volem pensar en una articulació política entre Catalunya, el País Valencià i les Illes Balears, la Catalunya Nord, la Franja d'Aragó, les Illes Balears, el Carxe, l'Alguer i l'Andorra, hem de pensar i fer-nos una pregunta inicial que no pot ser només institucional. Ha de ser, abans que res, una pregunta de presència col·lectiva. Som capaços d'imaginar-nos com a una comunitat política compartida? Imagineu que esteu de viatge, de turisme, a Alemanya o a Anglaterra, i vos pregunten d'on sou. En la resposta, més enllà de dir catalans, estareu pensant en tota l'amplitud d'aquesta comunitat compartida? La segona qüestió,
el problema metodològic. L'objectiu d'aquesta intervenció no és presentar un model acabat, jo no el tinc, de la Confederació, sinó contribuir a obrir un debat el més ordenat possible que sovint ha estat formulat de manera molt insuficient. Durant dècades, el discurs sobre els països catalans ha oscil·lat entre dues tendències problemàtiques. D'una banda, formulacions excessivament abstractes, països catalans, en un alt nivell de generalització. Era com el que dia d'és un significat tan buit que podia representar-ho tot o no representar absolutament res. D'altra, plantejaments de caràcter més militants, sovint desvinculats d'un anàlisi concret de la realitat. Aquesta doble limitació ha dificultat la seva tradició en pràctica política efectiva. Diguem-lo més clarament, una minoria hem parlat molt del mar, però molt poc de les condicions de possibilitat, de com fer-lo possible, de com fer-lo factible. I sense una anàlisi rigorosa de les condicions socials, econòmiques i polítiques, qualsevol proposta corre el risc de quedar-se en l'àmbit declaratiu, en la proclama gairebé buida. De fet, i ho comentava Adés mentre esperaven el començament de l'acte, durant la embranzida independentista a Catalunya, que jo situo en el 2006, al 2017, fins i tot el mapa dels països catalans pràcticament havia desaparegut. Venien valencians a les manifestacions i valencianes a les manifestacions aquí, però havia desaparegut la referència, fins i tot en les seus dels partits polítics independentistes. Tercera qüestió, l'evolució del concepte de països catalans i els límits. El concepte de països catalans té una genealogia, una gènesis complexa. Si ens situem en els seus orígens, el terme apareix en el context de la Renaixença cultural, en el segle XIX. En aquest moment es produeix una recuperació cultural i lingüística molt important, després de segles de diglòssia i decadència idiomàtica. Posteriorment, durant el primer terç del segle XX, sectors del valencianisme i del mallorquinisme també van contribuir a aquesta concepció de comunitat cultural. És el cas destacat d'Antoni Maria Alcover i l'inici del gran diccionari català-valencià-balear, que van culminar posteriorment el menorquí Francesc de Borja Moll i el valencià Manuel Sánchez Guarner. No obstant això, el salt qualitatiu en l'àmbit polític es produeix en Joan Fuster. Fuster no es limita a descriure una realitat, la interpreta políticament i converteix una comunitat lingüística en un subjecte potencial de sobirania. Ara bé, aquest pas, que intel·lectualment és molt potent, presenta també límits evidents que el mateix Fuster reconeixia i coneixia millor que nosaltres. El pas de la llengua a la nació política no és automàtic. Es pot fer o no. Requereix processos d'institucionalització, una correlació de forces favorable i, sobretot, que arrele socialment. No basta con proclamar, són països catalans, si lo proclamen 4 i la immensa majoria de la societat no ho assumeix. Quan aquests elements no es donen, la proposta tendeix a quedar restringida a determinats espais militants o culturals. Quarta qüestió, les condicions estructurals. Qualsevol proposta d'articulació confederal ha de tenir en compte els condicionants estructurals existents. En primer lloc, els marcs estatals. Pensem en la República Francesa, que en els anys 50-60 del segle passat enviava a sociòlegs i psicòlegs a cases de les famílies per a dir-li que si no li parlaven en francès al seu xiquet o xiqueta, que no seria res, que només parlaria patuà, que serien els tercers de la història. Però pensem en el marc espanyol. La configuració constitucional de l'estat espanyol no només limita, sinó que impedeix explícitament la federació de comunitats autònomes. Això consolida una fragmentació institucional que actua com un obstacle objectiu. I això ens hauria de fer reflexionar sobre la força de les estructures institucionals.
Igual que els processos d'independència americans, es van assumir les divisions administratives colonials. Així s'ha consolidat una divisió administrativa com si fos natural. I no ho és. En segon lloc, les dinàmiques internes dels territoris. Les classes dominants, en molts casos, han optat històricament per estratègies d'integració dins del marc estatal, renunciant a la construcció de projectes propis amb capacitat d'autonomia real. Paral·lelament, la idea de països catalans és combatuda activament des del poder polític i mediàtic, no només des de l'Estat, sinó també des del sector de les mateixes classes dirigents o dominants, dels nostres territoris que la perceben com una amenaça als seus interessos. Les classes dominants a les Illes i especialment al País Valencià, on des del segle XV van renunciar a ser classe dirigent, van quedar només com a part de la classe dominant al servei de la corona castellana. Se'n van fonamentar en un espanyolisme d'arrel franquista, segregant ideologia frontalment contrària fins al punt de financiar grups feixistes o crear conflictes i violència. Des de la violència política fins al foment del blaverisme feixista i secessionista. A Miquel Grau el van assassinar en 1977 a Alacant per un militant feixista espanyol per posar cartells de la Diada del 9 d'octubre. Guillén Agulló i Salvador, militant independentista de Maulets, va ser assassinat tal dia com avui a Montanejos per un altre feixista espanyol, un 11 d'abril de 1993, avui fa 33 anys. A Guillén Agulló el van assassinar físicament un grup de neonazis encatxalat per un tal Cuevas, però després l'han matat simbòlicament des de la política espanyolista, des dels mitjans de comunicació col·laboradors com les províncies, des de la judicatura que el va jutjar com si hubiera mort en una baralla entre jovent, i avui, afortunadament, hem aconseguit que la seva memòria com a militar independentista assassinat per el nazifeixisme financiat i controlat des de les clavegueres de l'Estat siga una realitat no només al País Valencià, sinó en el conjunt de tots els nostres territoris. A les Illes, en una altra intensitat, va aparèixer el gonellisme, que defensava el particularisme en la llengua, però sense negar la unitat de la mateixa llengua catalana. Pel que fa a la burgesia catalana, cal recordar que tant en el passat com en l'actualitat s'ha comportat per ideologia política i per manca d'ambició com una classe subordinada al poder econòmic i polític estatal. Aquesta mateixa burgesia, que sabeu fa uns anys, molt poquius, va traslladar fora de Catalunya les seus de les empreses durant el recent procés independentista, considerava el País Valencià i les Illes com a monedes de canvi en les seues relacions amb les classes dominants espanyoles. Per tant, no es trobem davant d'un problema de definició conceptual, sinó davant d'un problema de correlació de forces entre els nostres pobles i els diversos poders i la diversa dominació. Cinquè, autocrítica i límits polítics. Ara bé, una anàlisi completa exigeix incorporar també una dimensió autocrítica. En diversos moments, els plantejaments polítics han incorregut en errors rellevants. Hem patit una certa tendència a la simplificació de la realitat. Una lectura lineal dels processos històrics i una desconnexió respecte a les condicions materials de la majoria social. El fusterianisme arrelà en sectors antifranquistes i polititzats. La senyera quadribarrada va guanyar presència, mentre que la senyera coronada, que és la de la València ciutat, quedava associada al valencianisme continuista i en bona part al marc franquista i després al blaverisme durant la transició. Tot això, els dos símbols, van conviure durant un temps, però el 1977 marca un punt d'inflexió. El debat identitari es polititza obertament i sectors com el Ratpenat impulsen la defensa de la senyera coronada en clau confrontativa, en clau de conflicte, d'enfrontament. És la denominada Batalla de València. L'Estat,
Aleshores, va actuar amb molta més experiència i molta més intel·ligència política en aquest terreny. No només va institucionalitzar la divisió que hem comentat adés, sinó que explotar les diferències simbòliques i terminològiques, contraposar la senyera coronada a la quadribarrada, com si foren enemigues. El terme valencià al del català. Des d'una part de l'independentisme es cau en la trampa i li fa el xoc i multiplica i es va ser multiplicada exponencialment pel diari Les Províncies. I així cal ser clars. Al País Valencià la llengua sempre s'ha conegut popularment com a valencià, sempre. I això no ha estat incompatible històricament en el reconeixement de la seva unitat en el conjunt de la llengua catalana. Als anys 80, també des de l'independentisme, es cometen altres errades importants. És l'intent de superar el conflicte. Van fer allò, no sé si us agrada el rugby, però allò de l'anomenada patada a seguir. En el rugby, l'oval, la pilota, l'has de passar en les mans sempre a un company o companya que tingues més al darrere. Però n'hi ha moments que qui la porta no té a qui passar-le perquè l'equip contrari està rodejant. Aleshores, ahir el que es fa és donar una patada endavant i tirar. I això és que, bé, una part de l'independentisme el que va fer va ser això. Com que no sabia qui passar-le la pelota, perquè estava absolutament desconnectat de les classes socials populars, va fer una patada endavant i va tirar. Es van rebutjar elements simbòlics arrelats en la població i es va plantejar fins i tot, en l'any 85, denominar a tots els països catalans simplement Catalunya, sense tenir en compte el sentiment de la gent, sense connectar, sense res. Es plantejà la teoria dels cercles concèntrics també, que era bàsicament una idea que considerava que la consciència política depenia principalment de factors ètnico-culturals, quan la consciència política no depèn només dels factors de tipus cultural, que tot i ser importants globalment, sinó es crea principalment a partir de la confrontació arrelades en les condicions materials de vida de la societat, és a dir, les socials, les econòmiques, les polítiques, les culturals, etc., relacionades amb les diferents experiències polítiques individuals i col·lectives, no arrela. És el que estàvem parlant fa una estona. En l'última gran manifestació pel tema dels serveis públics, del transport, va aparèixer tot un nou sector de jovent. Per què? Perquè l'està condicionant. El fet que no n'hi hagi transport le condiciona la seva vida. Però el fet que el jovent estigui pensant no podré emancipar-me mai perquè no podré llogar un pis o no podré comprar un pis, el condiciona. Aleshores, preconsciència de que si no el nostre poble no recupera la capacitat de dirigir, de dissenyar, de controlar tot el procés de creació de riquesa, no estaran en condicions de donar una alternativa a les noves generacions. Per això, més enllà de la llengua i la cultura, que és important, les condicions materials són les que possibiliten la incorporació i la presa de consciència de la gent. Aquestes propostes, que van esdevenir greus errades estratègics, lluny de resoldre el problema, el va agreujar. Davant d'aquestes argumentacions cal recordar, si més no, dues realitats de la vida social. Primera, que les contradiccions nacionals naixen a partir de les contradiccions de classe entre el poder de l'Estat i les classes populars catalanes, valencianes i illenques, i seguint la dinàmica de les classes ascendents de la nació oprimida, és a dir, la dinàmica de les nostres classes populars. No neixen pas ni en un despatx ni en un laboratori social. Dit en altres paraules, no es van conquerir i colonitzar per la nostra llengua, sinó per la riquesa que generen. L'atac sistemàtic a la llengua i a la cultura ha estat sempre una eina per afeblir-nos com a poble, per a poder espoliar-nos més fàcilment. Però l'objectiu no és un mitjà. Atacar a la nostra llengua i a la nostra cultura és un mitjà, no un objectiu. I això cal fer. Segona qüestió, que la conjuntura no és un element subjectiu, sinó que és l'expressió de les contradiccions socials i polítiques en un moment determinat. No es pot, per tant,
no és, per tant, un element que es puga dissenyar al gust del consumidor, sinó que és justament la realitat concreta on la lluita independentista la que ha de situar la seva estratègia i la seva tàctica per tal de canviar-la. Vos contaré una altra errada que no havia notat aquí. A l'hora de dissenyar el mapa dels països catalans, es van oblidar de tot un funt de comarques del País Valencià, perquè havien sigut de repoblació aragonesa, navarresa, etc. Fa un any, el govern del PP i Vox a la Generalitat Valenciana va fer una consulta trampa sobre el tema de quina seria la llengua vehicular en l'ensenyament. Doncs, aquesta consulta trampa, malgrat tot el poder de la Generalitat, la van perdre. I el poble valencià va dir que majoritàriament en valencià, que és la nostra forma de dir-li al català. Però la sorpresa va ser també per als gust dels nostres. Quan comarques, per exemple, de repoblació aragonesa, que parlen majoritàriament en castellà com els serrans, va guanyar el valencià, superant més del 51%. Però hem comès altres errades. I vos posaré un exemple. Mireu, a Euskal Herria, la part sud de Nafarroa, de Navarra, l'euskera, la llengua basca, fa més de 8 segles que s'ha perdut. Nosaltres tenim una comarca que és el Baix Segura, en ciutats tan importants com Torrevella o Oriola, que va ser durant segles la segona capital del País Valencià i una de les més importants del conjunt de la nació, doncs fa uns segles que, després de la invasió borbònica, van anar i han perdut la llengua. No arriba a 3 segles. A Tudela, per exemple, a Nafarroa, fa 8 segles. Què han fet els independentistes d'Euskal Herria? I què hem fet nosaltres? Nosaltres hem llevat aquesta comarca del mapa, no són nostres. Els independentistes euskalduns han muntat icastoles, col·legis, i s'està recuperant l'euskera a la ribera de Nafarroa. M'explique? Aquestes coses no només són importants pel que representen, són importants perquè quan des de l'independentisme emplacem al conjunt del nostre poble, al País Valencià, a qui estem emplaçant? Si oblidem gairebé la meitat del territori i algunes comarques històriques nostres i una part molt important, i quan la realitat present ha demostrat que n'hi ha més gent a favor del valencià, moltes vegades igual que en la ciutat de València o més, o que en Hospitalet o que en Barcelona. I això són errades importants que cal superar. No cal dir que en aquestes propostes erràtiques els països catalans apareixen com una totalitat política predefinida que cal dinamitzar, a la manera de les afirmacions tautològiques. Els països catalans són els països catalans. Anem-nos a casa i demà ho tornarem a repetir. Tot plegat va posar en evidència la manca, aleshores, d'una anàlisi rigorosa del fenomen nacional i una incapacitat de fer anàlisis polítics que permeteren una línia d'acció d'acumulació de forces a partir de la realitat de la consciència existent en cada cas, en cadascú dels territoris. El fet nacional era concebut com un fet secundari, com un àmbit d'acció més de caràcter subordinat. Dins d'aquesta concepció es rebutja l'existència d'una identitat nacional canviant, conformada a través de la història, i no s'entén així la dinàmica de classes que hi ha en tota societat nacional i en tot moviment d'alliberament nacional. Això ha generat dificultats evidents en termes d'acumulació de forces, perquè la consciència política no es construeix únicament a partir de discursos identitaris, sinó en relació a les experiències concretes de vida, com deia anteriorment. Sense connexió en aquestes dimensions, els projectes polítics difícilment poden arrelar. Sisè, el cas valencià, que plantejàveu. El País Valencià constitueix un cas especialment significatiu per entendre aquestes dinàmiques. Diversos estudis, com el de Pierre Guichard, Josep Fontana, Vicent Baidal
Jaume Vicent Vives, Antoni Furió i molts altres han posat de manifest la complexitat històrica de la seva formació social. Si vos interessa, en el debat puc desenvolupar algunes d'aquestes idees, per exemple. A aquesta complexitat cal afegir una successió de derrotes històriques. Nosaltres vam perdre la guerra de les Germanies en 1519 o 23. Les èlits valencianes es van acollonir de la revolta dels llauradors i les llauradores, el que aquí denomineu pagesia, i van anar a aixoplugar-se a les faldilles de la monarquia castellana. Aquells ens van posar una virreina que el primer que va fer va ser executar a infinitat de gent. Però des d'aleshores va començar un trànsit que les èlits dominants al País Valencià no han abandonat fins avui. I és que no són classe dirigent del País Valencià, no han estat mai classe dirigent. Formen part subordinada de la classe dominant de l'Estat contra els interessos del poble valencià. Per això, la burgesia valenciana mai ha combreat el valencià. Sempre lo ha despreciat, lo ha utilitzat com a cosa folclòrica, xabacana, de festa, però no en la seriositat de la llengua. Després de la derrota, que va ser una derrota popular en les Germanies, que també la tingueren a Mallorca, tingueren després la guerra que va ser una guerra de successió per la corona, guerra internacional entre les potències, tingueren també una guerra civil al País Valencià, que es commemora en la batalla d'Almansa, en la mateixa que després a Catalunya en 1714 es va perdre a Balears en 1715, etc. Nosaltres vam perdre no només la guerra, aquella guerra contra les dues corones borbòniques, com a Catalunya, sinó que també contra les èlits dominants que s'havien passat al bando borbònic. Per a que vos adoneu de la dimensió de la tragèdia, en aquella guerra nosaltres vam perdre el 7% de la població. El 7% de la població, directament assassinats, morts. Imagineu-se la resta. I després tingueren una altra derrota també molt important, la compartiren dissortadament tots i totes, que va ser la guerra que denominen civiles espanyol, la guerra dels 3 anys del 36 al 39. Però en una diferència que explicita molt bé Paul Preston, un historiador prou important i reconegut, i és que mentre a Catalunya el poble català derrotat va tenir els Pirineus, que no eren frontera, centenars de milers de persones van poder marxar, nosaltres es van quedar aïllats i només tenien el port de València i després el port d'Alacant, que van ser bombardejats. No tingueren escapatòria. Però això va tindre una repercussió terrible, i és que se van encarregar tota la generació de dirigents, obrers, populars, feministes, veïnals, a tot tipus de gent. Fixeu-se que fins a 1957, és a dir, gairebé 20 anys després, no es va poder produir la primera batalla sindical en una empresa de fusta. 20 anys, perquè no havia quedat res d'això. Les conseqüències d'aquests processos són profundes. Un debilitament de les estructures polítiques pròpies, la ruptura de la continuïtat històrica de les lluites i la dificultat de la transmissió d'experiència. Si una generació que lluita no té mecanismes per a transmetre l'experiència que ha acumulat en la lluita, la nova generació que s'incorpora comença de zero. I això a nosaltres ens ha passat, com a mínim, 3 vegades. Setè, la Confederació catalana, valenciana i llenca, la Confederació que proposem per omplir de contingut els països catalans. En aquest context, la Confederació pot ser concebuda com una proposta operativa, no com una solució tancada, sinó com un marc flexible que permet reconèixer la pluralitat de trajectòries,
articular interessos comuns i generar espais de cooperació política. Això implica una idea fonamental. La unitat no es pressuposta, es construeix. Imagineu-se la potència que tindrien si en volta de tindre només 8 o 10 municipis de Catalunya, el País Valencià i les Illes agermanats, en qüestió d'uns anys, tingueren 500 o 600 municipis agermanats. Tots els nostres municipis, tots, estan agermanats en ciutats d'Alemanya, d'Escòcia, de la Índia, de Cuba, perfecte, però entre nosaltres no. Imagineu la potència que tindria l'agermanament. Per posar un exemple. I es construeix mitjançant processos concrets, acumulació de forces, articulació social i pràctica política sostinguda. 8è i conclusió. Les nacions no són realitats donades, són processos històrics en construcció i això significa que poden avançar i guanyar, però també poden quedar bloquejats i perdre. Imaginar un futur compartit és necessari, imprescindible, però només serà útil si som capaços de traduir-lo en la pràctica en política real. Aquest és, en última instància, el repte que tenim. Moltes gràcies. Ara obert a les vostres opinions. Antoni, després d'escoltar-te i sobretot aquesta última part, això de la proposta operativa de la Confederació i aquesta part i tal, em queda un dubte. Operativament, perquè ja que parlem d'operativitat, quan els catalans al Principat estàvem molt empalats, per dir-ho d'una forma, l'any 2015, 2016, 2017, amb el tema de la independència, sí que és cert que es va abandonar una miqueta el tema de països catalans. Penso que molta gent pensant que calia un primer pas per continuar els altres passos. Ho veus així o realment creus que podem ser capaços de fer una lluita prèvia conjunta per aconseguir una república confederada dels països catalans? Jo me'n recordo d'un debat que van tindre al País Valencià i també en algun sector a Catalunya arran del primer referèndum per la independència a nivell municipal que es va fer, si no recordo malament, en el 2009 a Arenys de Munt. Aquell referèndum, que va ser extraordinari i que va obrir la porta bat a bat i va haver, si no recordo malament, més de 500 referèndums en diversos municipis de tota Catalunya, va fer evident per primera vegada que n'hi havia prou teixit associatiu per a tirar endavant un projecte d'independència de Catalunya. Aleshores, al País Valencià va haver sectors que van plantejar, hòstia, si es van els catalans, què anem a fer nosaltres? I així a Catalunya es plantejava, bueno, doncs això és un procés que tenim diversos ritmes. Nosaltres, si podem arribar a la independència, després ja veurem com vindreu. Jo crec que totes dues posicions, el vam manifestar aleshores i el manifesta ara, eren poc realistes, poc dialèctiques, diguem. Mireu, la història ha convertit a Catalunya, al País Valencià i a les Illes en subjectes polítics diferents. M'explique. El poble català existeix, però el poble català, si no lluita pels seus drets de manera col·lectiva, existeix només en potència. Posaré un altre exemple. Les dones existiu. Sou el 51-52% de la població. Però si no n'hi ha una autoorganització feminista, els drets col·lectius de les dones no emergeixen. D'acord? La mateixa mesura el conjunt del poble. Si no n'hi ha una presa de consciència, nosaltres som catalans o valencians o illencs, són un subjecte polític en potència, però no són un subjecte polític. El procés de lluita que
comença ja en el segle passat, però el salt important qualitatiu que dona en el 2006 a Catalunya i que, diguem, que va tindre un fi d'etapa en octubre del 2017, que diu així, és a dir, és l'afirmació del subjecte polític català. Sou un subjecte. 2.200.000 persones que voten, que s'enfronten a la policia, a la Guàrdia Civil de l'estat ocupant, que s'organitzen, que són capaços de tindre les urnes amagades durant mesos, de generar una campanya mediàtica internacional impressionant. Això és un subjecte polític. Però el poble valencià no lo va viure, i el de les Illes tampoc. Clar que n'hi havia gent que feia solidaritat, però unes minories. Val? Per exemple, el dia del referèndum, jo recorde de discutir amb companys i companyes que amb molta alegria se venien a Catalunya per a veure la votació. I, no? El que toca és convocar manifestacions a València per a obligar a que les forces d'ocupació estiguen repartides. Ningú va fer cas. Però quan van començar a arribar les imatges de les càrregues policials acá, recorde, un cartell que tenien de decidir, lo van llançar a les xarxes convocant per a aquesta vesprada una concentració en la plaça de l'Ajuntament de València. Més de 10.000 persones van eixir, majoritàriament joves i majoritàriament no independentistes, però van eixir en solidaritat. Però el poble que se va afirmar com subjecte era el poble català. Van perdre aquella batalla, però van acumular experiència per a la següent. Ja guanyarem, i ho farem. Quan ens hem afirmat nosaltres, el poble valencià, per exemple, com a subjecte polític? Doncs mireu, lo dia Jordi, en la Dana, trencant totes les imposicions, l'abandonament no només del govern del PP i de Vox, l'abandonament del govern estatal, que li costa 24 hores enviar delegacions de bombers a Grècia i va tardar 4 dies en enviar-les al País Valencià. No només ens van abandonar el criminal de Mazón i companyia, que sí, perquè estaven pensant que aquest cap de setmana era un pont turístic i havien de vindre els de Madrid en l'AVE que han muntat. Però ahir va afirmar-se el poble valencià liderat per el jovent. Però és que després en les manifestacions, que continuen fent-les, és que el crit que s'escolta és «Així està el poble valencià». I ahir n'hi ha una afirmació política. M'explique? Aleshores, què vol dir això? Que el procés d'independència de Catalunya és el procés d'independència de Catalunya. Que el procés d'independència del País Valencià és el procés d'independència del País Valencià i el de les Illes i el de la Catalunya Nord, que són processos propis. No és que siguin ritmes diferents d'un mateix procés. Evidentment, tenint el mateix enemic i conformant cultural i lingüísticament el mateix poble, però són processos independents. Però això no vol dir que siguin diferents no puguen convergir. Poden anar convergint i de fet estem fent-lo. Mireu, en aquests moments les muixerangues del País Valencià i el Castell de Catalunya tenen un nivell de coordinació espectacular. Però és que les entitats de defensa de la llengua fan el mateix i estan perfectament coordinades. Les organitzacions feministes, a banda i banda del Sénia, van donant passos lentament, però van donant passos i se van fent coses. Les organitzacions juvenils també, però encara queda molt per fer. L'exemple que posava jo adés del tema a nivell de l'àmbit municipal, perquè des d'un punt de vista institucional, el poder més factible per a representar els interessos del poble són els municipis, perquè és el que està més pròxim. Però hem d'avançar també a nivell econòmic. Els moviments cooperatius de Catalunya, el País Valencià i les Illes han d'avançar. A nivell d'estudis de quin model econòmic hem de dotar-lo o per quin model econòmic hem de lluitar perquè les generacions que venen al darrere tinguin alguna possibilitat de viure més enllà de servir cafès o de treballar en un geriàtric per a la gent que ve del nord, etc. Hem de fer més coses. Una de les primeres que, quan vam muntar Decidint, la plataforma pel dret a decidir del País Valencià en el 2013, una de les primeres coses que vam fer sense estar constituïts
encara, va ser participar d'aquella cadena per la independència. A partir de la Sènia, a partir del pont de la Sènia. Lo van fer. Quan es van constituir, en el 2013, la primera proposta política va ser adreçar-nos a l'Assemblea Nacional Catalana i a l'Assemblea Sobiranista de Mallorca per iniciar converses i va tardar, perquè els processos polítics va tardar, però 2 o 3 anys més tard van muntar la Confederació d'Entitats Sobiranistes entre les 3 entitats i encara funciona. A nivell sindical n'hi ha prou col·laboració en alguns sindicats, les intersindicals. Aquí teniu intersindical, nosaltres tenim, a les illes tenim un problema, i cal dir-ho. Els sindicats majoritaris, malgrat que la seva composició és majoritàriament pro-independentista a Catalunya i pro-País Valencià, el País Valencià, les seues direccions són molt fidels a una estratègia estatal i, per tant, no són eines que en aquests moments estiguen ajudant-nos a empoderar-nos. És a dir, hem fet molt ja en aquesta coordinació, però resta molt per fer, molt. Hem de fer 2 coses. Una, no tindre, por conceptual de reconèixer una evidència material, que cada procés és independent. I a la vegada no tindre tampoc por d'estar cercant constant i contínuament àmbits de col·laboració. Que estem en situacions diferents, doncs això és el resultat de la història. Però que podem fer coses conjuntament? Clar que sí. I l'objectiu de la Confederació possibilita això. Perquè vos imagineu vosaltres que jo demà passat puc anar al Mercat Central de València a dir-li a la gent no, és que el que tenim que fer-nos és incorporar-nos a Catalunya. Doncs molt bé, però no seria entendible per la immensa majoria de la gent. Primer hem de fer el nostre propi procés i des de la sobirania del nostre propi procés, clar, si estem en un món que cada vegada estem més entrelligats, fins i tot en cultures diferents, com no anem a fer propostes per a cooperar entre nosaltres, per a fer una proposta conjunta? No sé si m'explico, però des de processos sobirans de cadascun dels territoris. En algun moment haurem de plantejar-li a Andorra què fem. Andorra és un estat des de fa molts segles, molt peculiar. 900 anys. Clar, però, deixeu de ser estat i veniu-se amb nosaltres com una comarca més. Doncs igual és una mica més complex. Clar, sí, això des d'un punt de vista, diguem, d'estar fent-nos una copa de cava, ve molt bé, és fàcil, tots ens fem andorrans, però la pràctica és més, com sabeu, és més complexa, no? I aleshores hem de partir de la nostra realitat, perquè si no arrela, les nostres propostes polítiques no arrelen en la majoria social, doncs poden ser molt boniques, poden donar per a fer llibres, articles, simpòsiums, tot això. I cal fer-ho, però l'objectiu és que arrele en la nostra població i per arrelar han de donar resposta a les necessitats concretes de millora de la vida social de la gent. Sí, senyor. En aquest context, jo penso que hem perdut una gran oportunitat d'arrossegar els nostres veïns quan no vam fer efectiva la independència. Perquè si ho haguéssim fet, a hores d'ara estaríem, malgrat el que hagués pogut passar, estaríem en un nivell que ja estaríem construint un país que és el que volíem, un país d'un nivell important i ja hauríem construït segurament noves vies i un tren que no sé fins on arribaria, perquè potser hi hauria una barrera per arribar a València, no? Però tot això donaria una visió als valencians d'aquesta prosperitat, d'aquesta connexió que és tan necessària, que és el corredor mediterrani i tot això. I ens ho estan impedint des de fora. Llavors, la lluita que hi ha ara, perquè ara és un moment, altre cop, que tot això s'ha vist tan clar que hi ha aquest impediment. El mateix Vicenç Partal moltes vegades que se'n va a Bétera, a voltes està no sé 2 hores per arribar, perquè si no hi ha problemes.
I ara els problemes els tenim a tot arreu, fins i tot des de Girona cap a Barcelona. O sigui, ja no funciona res aquí. Ja no agafem trens perquè és que no saps que arribaràs. Per tant, si haguéssim pogut fer aquest canvi invertint el que era necessari, doncs pel tema econòmic, pel tema de progrés i de bona marxa de les mercaderies, etc., doncs ja hi hauria un motiu més que no només independentista. Segurament podríem ser acostar-nos tots junts no per un sentiment independentista, sinó per això que dius, hi ha una necessitat econòmica, és que Catalunya és molt potent, tot ella. I els països catalans, tots sencers, són dividits. Jo apostaria ara en aquest moment... No només Catalunya, tinguem en compte, aviam, el poder que té el País Valencià econòmicament és potent. Penseu que la fruita que menja Europa surt del País Valencià, bàsicament. Per tant... Sí, quan he dit Catalunya volia dir... Sí, no, ja, però que realment... La connexió multiplica la força i econòmicament per descomptar, però és que actualment el que hem de, penso, marcar molt i fer molta incidència, que es conegui molt bé totes aquestes traves que ens posen i que ens n'hem de llibrar. La primera cosa, jo crec, com ens llibrem d'aquesta gent que està dels governs de Catalunya, tant el País Valencià com el que teniu, a Mallorca també s'estan donant compte que d'aquesta manera pot anar, hi ha revolta també, no?, amb el jovent i tal, i aquí, com fem fora el Sanellita, i que vingui algú que realment tingui ganes d'enfrontar-se, no? Aquest penso és, en aquest moment, un problema que encara no sabem com fer-ho, però... N'hi ha una qüestió que jo crec que hem de plantejar-nos. No podem esperar que vinga algú que ens allibere. Està claríssim. Una de les ensenyances que es va deixar el procés independentista últim a Catalunya és que els lideratges van fer figa, van fallar, mentre que el poble estava ocupant la plaça Sant Jaume esperant a veure què es feia. Crec que analitzar això no toca avui, jo no ho faré, és molt complex, però ens deixa una lliçó, jo crec que molt important. Ha de ser el poble autoorganitzat el que prenga les rendes del seu destí. Si en un moment determinat, evidentment, pobles que ja estem parlant de molts milions de persones no poden estar en assemblea permanent i, per tant, hem de buscar mecanismes de representació, però han de ser lo suficientment àgils com per, en quan vegam que alguna cosa no funciona, canviar i no posar en qüestió el procés d'autoorganització, la lluita independentista, sinó posar en qüestió aquells que, pel que siga, falla. Val? És la primera qüestió. La segona qüestió, jo crec que, malgrat que moltes vegades, sobretot la gent que participa en xerrades, en actes, en manifestacions, està coneixent cada vegada més en com s'expressa la dominació que patim, jo crec que cal recordar constant i contínuament que l'objectiu fonamental és extraure la riquesa que nosaltres produïm. Aquí a Catalunya n'hi ha estudis i ara David Ros va presentar un document que ha fet seu el govern del Consell de la República, va presentar fa unes setmanes un document econòmic impactant. Clar, els 25-26.000 milions d'euros que marxen de Catalunya cada any i que no tornen, donarien ben aplicats per anar resolent els problemes socials que tenim. Això és evident. La situació del País Valencià segurament no la coneixeu tant. Mireu, en el 2015
es va publicar un estudi de l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques de la Universitat de València i de la Fundació del Banco Bilbao Vizcaya Argentaria. Sabeu que aquestes coses funcionen per qui financia tot això. L'estudi agafava des de l'any 1900 al 2012, 112 anys. I en dades comprovades en seu universitària, en un estudi molt seriós, es demostra que el País Valencià, des del 1900 al 2012, havia rebut un 19% menys d'inversió que la mitjana de l'estat espanyol. Un 19%, any rere any. M'expliquen? Jo li vaig preguntar al director d'aquest treball, que és Vicent Cucarella, síndic, en aquells moments, quan li vaig dir síndic major de comptes de la Generalitat, què passava abans del 1900? Perquè després jo ja ho conec. Continuen igual o pitjor. Què passava abans? I em diu, segurament el mateix, però no n'hi ha base documental per a poder afirmar-ho. És a dir, des d'un punt de vista estratègic, de manera sistemàtica, l'estat espanyol inverteix un 10% menys que la mitjana del que inverteix en la resta de l'estat. A tot això, nosaltres tenim el mateix problema fiscal que n'hi ha a Catalunya. L'única vegada que s'han publicat les balances fiscals, nosaltres, el dèficit fiscal anual, sabeu que n'hi ha diversos mètodes d'anàlisi, però el mètode que utilitzen, per exemple, en Alemanya, entre els lànders alemans, que és el més seriós que n'hi ha en Europa, es dona un dèficit fiscal que superava, quan se va publicar ja fa 14 anys, els 6.400 milions d'euros a l'any. Ara estem en una economia que l'any passat van tindre un PIB de 148.000 milions d'euros, aproximadament. Ara estem superant els 10.000 milions, o al voltant de 10.000 milions, d'espoli fiscal anual. A més, des que participem del sistema autonòmic, que jo dic que és el sistema d'espoliació legalitzat, les institucions del País Valencià mai han sigut solvents, mai han tingut els recursos mínims per a garantir la sanitat, l'ensenyament i els serveis socials, que són les tres potes fonamentals. Amb la qual cosa, des del primer govern de l'ERMA fins a l'últim del PP, passant per tots, els dels botànics han hagut d'endeutar-se tots els anys per a garantir un nivell equiparable als serveis socials que poden tindre en Conca, en Terol, al voltant del País Valencià o a Tarragona. Mínimament. El deute del País Valencià és impagable. És impagable. Com és impagable, en una reunió que van tindre amb el síndic del grup parlamentari del PSOE quan estava governant la Generalitat, li van plantejar i va dir: no vos preocupeu per això, si total no es podrà pagar mai. I jo li vaig dir, d'acord, però és que tots els anys hem de destinar la segona partida més important dels pressupostos a amortitzar el servei del deute. És que és un sistema per el qual, de manera legal, hem de pagar-li a l'Estat tots els anys una quantitat de diners. Si sumem les tres fórmules, és a dir, la manca d'inversió històrica, l'infrafinançament de les institucions i l'espoli fiscal, el País Valencià té un nivell d'empobriment que qualsevol persona de vosaltres acostumats, malgrat ja he començat dient l'espoliació que patiu, que és brutal, malgrat això, feu viatges al País Valencià, deixeu els centres de la ciutat, aneu als barris, notareu diferències evidents. El nivell d'empobriment històric del País Valencià és brutal. Malgrat això, nosaltres, com dia Jordi, Catalunya i les Illes són els que produïm la riquesa suficient per al manteniment de l'estat espanyol. Sí, totalment. És a dir, sense recursos que es trauen dels països catalans, i ahir sí n'hi ha un mapa immens i clarificat de països catalans, sense recursos, l'estat espanyol, tal com existeixen ara mateixa, no existirien. No, és impossible.
De fet, està en fallida i ho estaria més. I estaria més. Aleshores, el tema, una de les coses que hem de fer és fer molta pedagogia, però fer-la no només en xerrades, això que també. Fer-la quan parlem en el nostre veí, quan estem fent la compra en el mercat, o en l'empresa si estem treballant, o en l'assemblea de jubilats, els que ja estem jubilats. És a dir, perquè les condicions de vida del dia a dia són el reflexe d'aquesta espoliació que patim. I per això necessiten la independència. Necessiten per a poder autogovernar-nos de debò i dissenyar un model. No la volem no només per a poder parlar en valencià o catalano-valencià. No. La volem per a poder decidir sobre els nostres recursos. Hi ha un exemple que per mi que penso que és claríssim, que és quan viatges a Euskadi. Viatges a Euskadi, simplement passant pel carrer, te n'adones que és un territori on hi ha diners. Simplement. O sigui, no cal rascar. Passant pel carrer ja ho veus que hi són aquests diners per als parcs, pels carrers, per als serveis públics, per tot el que hi ha. Cosa que aquí no tenim. No tenim. Però és més... És una altra cosa. Hi ha els calés i molt ben administrats. Sí. No ho discuteixo, però ho dic. Que es nota. Doncs, mira, un segon. Viatjant per la península, una de les coses que observem en el que ells diuen l'Espanya buidada, és que arribes a poble... Jo visc en un poble que són 8.000 habitants, al costat de València ciutat. Ara ja tenim piscina. La llar de jubilats està en obres. El centre de salut, la meitat que aquesta planta baixa. Ara ja s'està fent un poquillo més ample. I vas a pobles per ahí i vas a visitar el romànic i la catedral i l'església, no sé què, i veus un nivell de serveis, i veus un centre de salut que sembla un hospital, i veus un gimnàs, una piscina, un poliesportiu cobert i una biblioteca semibuida, però que allí està immensa, i dius, escolta, quants habitants sou aquí? 2.300. I l'economia d'aquí, quin és el sector econòmic que... Bueno, aquí l'empresa més gran és l'Ajuntament i administració, perquè no n'hi ha res. Aquí és veritat, per exemple, no sé, Palamós, m'imagino que aquí el motor fonamental ara és el turisme i el que deriva de construcció i tot això, històricament m'imagino que seria la pesca i... Aquí tenim un sector molt important que es diu hospital. Hospital, perfecte. Hi ha moltíssimes famílies que viuen d'hospital. Que viuen d'això. Però veus infinitat de pobles que dius, com és possible que nosaltres no tinguem això? Els carrers, les pintures, els edificis, al carrer hi ha uns adoquins allà preciosos que els passa l'aigua sobre el carrer. Mira, això ho pagues tu. Correcte. Això ho pagues tu, però tu a casa teva tens a lo millor terra. Sí. El carrer és que s'aixeca tot i tal. Això ho comentem sempre. Clar, aleshores el resultat de la nostra potència econòmica, mediat per la dominació política a la qual ens somet, produeix la nostra pobresa col·lectiva, que després té un efecte individual o familiar o com vulgueu. I això a Catalunya es nota, a les Illes es nota molt perquè percentualment l'espoli fiscal de les Illes és brutal i al País Valencià no només és que és brutal, és que ens han empobrit. De ser en l'any 80, d'estar per damunt de la mitjana de l'Estat, estem més de 12 punts per baix de la mitjana de l'Estat. Estan convertint-nos en una de les regions més pobres d'Europa. Jo el que volia dir és que potser seria més fàcil o un bon per començar els empresaris d'aquí de Catalunya, tots o una majoria se sap els que són d'un bàndol i els que són de l'altre. El País Valencià també, suposo que deu ser així, i el Mallorca també. Tan difícil seria posar tots els que són afins a nosaltres d'un lloc, de l'altre i de l'altre, i que facin, què sé jo, el triangle mediterrani, que s'ajudin entre ells, que facin una mena de comerç interior
que no es digui països catalans, perquè el fet de dir-se països catalans vol dir que els de València se sobreviventen. Aquests són valencians i els altres són mallorquins. Llavors, jo què sé, que el Mediterrani i comencem pels que tenen empreses, pels que generen diners, els que generen riquesa. I no, jo penso que aquesta seria una de les coses bones, perquè el fet de dir-se països catalans, si féssim un referèndum a Catalunya, a València i a d'això, i se'ls preguntés, escolta, vols continuar sent país català? I com tindríem un susto, i ens diuen que no, perquè jo soc valencià, i perquè jo soc mallorquí. Però és que tu, les coses estan per canviar-se. Llavors, si tu poses, per exemple, el triangle mediterrani, que se m'ha ocorregut, perquè ens aparta tots, i de fet fem un triangle, ningú es podria queixar que tu ets més que l'altre, perquè està el zero de cada poble. I són, aquí a Catalunya ho veiem, en l'Aran. No volen ser catalans, volen ser aranesos. Aquesta és una altra història que jo penso que no pots ser aranès, doncs no pots dir independència, que siguin aranesos i ja està. Perquè nosaltres ens queixem que estem a sota, però que aquests senyors se senten a sota nostre també. Llavors no val la pena tenir gent que vol estar-hi. Només pocs i benvinguts. Una de les virtualitats que jo crec que té la potència de desenvolupar la proposta confederal és precisament aquesta. És a dir, perquè no es tracta de que ningú es sume al projecte d'un altre, sinó de que cadascú faci el seu i després fent coses juntes totes les que puguem. I és que, a més, això passa en l'àmbit personal. Imagineu un grup d'amics i amigues. Si sempre n'hi ha un o una que és la que mana i el que ha de fer, pues al final la resta de la gent això no funciona. Però si n'hi ha una entesa de què fem, què voleu que fem, com ho fem, qui ho fa, és a dir, un acord és infinitament més potent. Si a més desenvolupant aquest acord ens adonem que tenim infinitat de coses comuns històricament, no només la llengua, la cultura també, no la cultura, diguem, elitista, la forma de ser, la forma de pensar, la forma de relacionar-nos, això té una potència brutal. Això fa igual per mi com que el punt més comú que tenim tots és l'estat opressor. Llavors, s'hauria de treballar perquè el poble entengués que no es poden votar polítics que formin part de l'estat opressor. Vota de dreta, vota esquerra, que aquesta és una altra. Han aconseguit, ho han tingut molt clar, que si tu ets de dretes no m'interesses i si tu ets d'esquerres tampoc m'interesses. Tots dos són catalans, però cuidado. No, quan hi ha una unitat tan forta com la que tenim, no hi ha d'haver ni dretes ni esquerres. Senzillament, qui és l'opressor i qui som nosaltres. Després ja ens ho mirarem. Però s'hauria de conscienciar la gent que no es pot votar a partits opressors. I això de dalt a baix, perquè així, si aconseguíssim una majoria, cada un al seu país, però de gent, de polítics americans, potser seria més fàcil posar-nos tots d'acord i a part després, a part dels que produeixen, tindríem els polítics que també serien d'una mateixa branca. És que si no ho ordenem tot una mica, no anirà bé. Un dels problemes que tenim a vegades és que els conceptes tenen un valor quan naixen i en el transcurs del temps van evolucionant. El tema d'esquerres i dretes sorgeix, suposo que ho coneixeu millor que jo, en la Revolució Francesa. I eren els sectors que se situaven a l'esquerra els que defensaven que es tinguera en compte els interessos populars. I aquells que estaven en el Parlament revolucionari, diguem, que estaven físicament a la dreta, era perquè defensaven els interessos de la monarquia que estaven destituint. Arran d'això, Esquerra suposa defensar els interessos populars de la immensa majoria i la dreta defensar els interessos de la minoria oligàrquica, etc. Què passa entre la dreta i l'esquerra en una nació ocupada, en un país ocupada? Que s'expressen de manera diferent, perquè el conflicte nacional
emergeix quan les classes populars, teòricament d'esquerres, perquè estan defensant els interessos de la majoria, reivindiquen lo seu contra qui? Contra el dominador, que són no l'estat ocupant, sinó les classes dirigents de l'estat ocupant. Per tant, el procés independentista és un procés de les classes populars contra la classe dominant de l'estat. El que passa que en el pas del temps n'hi ha sectors que es desclassen. I aleshores, pues, imagínate, és com quan a una persona li poses un uniforme, es creu capità general immediatament i es comporta com tal. N'hi ha sectors socials que quan estan un poquillo menys mal que la majoria social ja pensen que són de la... I no. És a dir, els sectors socials populars són la immensa majoria de la població, és a dir, podem calcular que les economies del nostre àmbit regional europeu podem comptabilitzar com a classes populars aproximadament el 85% de la població. Després n'hi ha un 10-12% que són les veritables classes mitjanes. No, classe mitjana no és que tingues un salari en una nòmina, és un treballador o una treballadora en salari i nòmina. I després n'hi ha un 1% o un 2% que són els que manen. És a dir, a l'estat espanyol, per exemple, n'hi ha estudis que demostren que al final de la piràmide de poder n'hi ha 400 famílies. Són les 400 famílies que controlen el poder judicial, el poder econòmic, el poder polític, l'IBIS, l'exèrcit, la judicatura. 400 famílies. M'explique? I aleshores nosaltres hem de plantejar sempre que el projecte independentista és un projecte per al conjunt de la població, per a la immensa major part de la població. Quan s'estava plantejant així a Catalunya, què és el que va passar? Que ese 1%, que aquí a Catalunya n'hi ha uns quants també, molt vinculat a aquestes 400 famílies, es va portar el banc de Sabadell a no sé on, el banc de la Caixa a no sé quan, és a dir, perquè realment hi ha un conflicte de classes també que s'amaga darrere del conflicte nacional. Aleshores, ahir, en volta de caure en la trampa de definicions d'esquerra o dreta en funció de partits que es diuen d'esquerra o en partits que es queden de dretes, nosaltres hem de tindre sempre una espècie de memoràndum, anem a veure quins són els interessos de les persones pensionistes, dels treballadors i les treballadores, del precariat, de les persones no vingudes que estan fent feines que nosaltres ja no fem però que són imprescindibles, de les dones que tenen un 20% de salari, un 20% per baix de la mitjana del salari dels homes. I fas un llistat de les persones que tenen propietat a la casa, de les noves generacions que no poden ni llogar un pis, de la gentrificació que n'hi ha en les ciutats perquè els grans fons d'inversió generen una expulsió de la gent dels centres de les ciutats per al turisme i tot això. Mentalment, jo crec que hem de tindre un llistat de les coses que ens conformen com a poble en el sentit popular, de classes populars. Esos són els nostres. I enfront tenim el BlackRock, els grans fons d'inversió, la gran patronal de les constructores, el Consell d'Administració de l'IBEX, la cúpula judicial de l'estat espanyol, la cúpula política de l'estat espanyol, la monarquia corrupta de l'estat espanyol, tot això. I aleshores, a la millor no encaixa perfectament en la definició que fan en la televisió de dretes i esquerres, però és en l'esquerra, la immensa majoria de la gent, els seus interessos, i és en la dreta, els interessos contraris a la majoria. I així jo crec que podem fer salts quantitatius i qualitatius importants, perquè no oblideu una cosa. Nosaltres no només necessitem tindre la raó, necessitem tindre la majoria de la gent per poder aplicar-la. Perquè si no, és a dir, podem tindre més raó que un sant que diuen, però si no la comparteixen la majoria social, no tindrem la força política, en el sentit ample del terme, no partidari, per a poder aplicar-la. Sí, has parlat de subjecte polític i m'he pensat que per poder definir el subjecte polític, si hi hagués una forma de tenir un cens de tots els països catalans,
aquest subjecte polític passaria, diguéssim, a ser institucional d'alguna manera. Aleshores sabríem qui som i sabríem i podríem, diguéssim, avançar conjuntament cap a formar aquesta nació que, de fet, és en aquests moments abstracta. Què opines d'aquesta possible iniciativa? Doncs em sembla un terme contradictori, que crec que té avantatges. Per exemple, en l'àmbit internacional és interessant poder dir pues estem 9 milions de persones catalano-valenciano parlants que estan Si has de contestar, contesta. Si li havia tret el volum, no sé què ha passat. Sí, cap problema. Cap problema. Continuant el que dia. Té elements positius, el poder dir són una comunitat minoritzada, no minoritària, minoritzada per imposició política, militar, policial, etc., i des d'aquest punt interpel·lent a la comunitat internacional a un reconeixement, tot això. Té elements negatius, en el sentit de que si tu ja estàs en un cens perquè és català, jo entro en ese cens. Clar, però el problema és que hem d'entendre el procés com un procés dialèctic. És a dir, per exemple, aquí estem 30 persones, d'acord? Hem d'eixir a multiplicar-nos per a guanyar la majoria. Perquè si no, només fent el llistat de les 30 persones, són una ínfima minoria. I aleshores hi ha un element. Però n'hi ha un element més contradictori també en el pla internacional. Però aquí, durant tot el procés independentista, va haver una sèrie d'idees que van mostrar-se insuficients. Una idea era allò de que hem d'anar de la llei a la llei. Hem de derrocar el sistema polític, judicial, legal imposat per el colonitzador i hem de construir un de nou. I aquest procés es portarà on es portarà. Però n'hi havia una derivada de la llei a la llei i és que la llei tenia que estar reconeguda per Europa. Bé, per Europa, quan parlen d'Europa no parlen d'Europa, aunque se sembla molt, parlen de la Unió Europea, que és un projecte polític. La Unió Europea, com a projecte polític, ha tingut diverses etapes. Faré molt ràpid. Una etapa va ser una iniciativa dels nord-americans que van dir necessitem una estabilitat econòmica per a un mercat potencial de milions de persones per a les mercaderies nord-americanes. Per tant, heu d'assentar políticament això perquè si no s'assenta, els tancs soviètics poden continuar cap a l'oest, però si no són els tancs soviètics pot ser els partisans francesos, els partisans italians, els partisans grecs, és a dir, la gent que lluitava i que en molts països van expulsar a l'ocupador nazi abans que arribaren o els aliats per una banda o els aliats per l'altra. Aleshores, era l'economia nord-americana la que necessitava un espai de tranquil·litat econòmica. Perquè n'hi haguera tranquil·litat econòmica van proposar, entre altres coses, una sèrie d'acords polítics. Va ser molt més complex perquè van muntar mecanismes per impedir que les esquerres pogueren arribar al govern de qualsevol país, van muntar infinitat de coses, però la Unió Europea naix, que és la idea que vull transmetre, naix dels interessos econòmics de les multinacionals nord-americanes. Va haver èpoques en què en aquest procés les pròpies èlits europees se van adonar de que necessitaven autonomia i van intentar fer coses. I això, per a poder fer coses, necessitaven la complaença, la participació dels pobles. Per tant, tenien que fer lleis que estigueren bé i ecològiques i de drets humans i tot això. Fins i tot va haver un moment, a final del segle passat, que van pensar en fer un exèrcit europeu
autónom que no depenguera dels americans. Els americans se lo carregaren. La guerra de Iugoslàvia, la invasió el bombardeig criminal de Iugoslàvia va ser la forma per la qual els nord-americans van impedir que Europa pogués independitzar-se de la direcció política, econòmica, militar dels Estats Units. I va haver altres processos de manera molt contradictòria. Però almenys des dels acords de Maastricht del 92, la Unió Europea ha sigut utilitzada com a excusa de les classes dominants dels diversos països europeus per a poder aplicar lleis contràries als interessos de la majoria, escudant-se en que eren lleis que venien d'Europa. Per exemple, ampliar l'edat de jubilació. No, si nosaltres no volem, però és que des d'Europa ens lo imposen. I ahí tenen un procés d'ampliar l'edat de jubilació. És que vosaltres, els espanyols, voleu entrar, perquè era Espanya, voleu entrar en la Unió Europea? Hòstia, doncs els salts forts del Mediterrani, de la Mediterrània de Sagunt, que eren els salts forts més modernitzats de tota Europa, més competitius de tota la Mediterrània, tancats. Però és que les drassades cal tancar-les, perquè en Alemanya n'hi havia altres. I el capital alemany lo podia fer en Corea. M'explique? Però és que la siderúrgia és per a què? I és que les indústries... És a dir, des de Maastricht, com a mínim, les classes dominants i en els partits dominants, en el cas espanyol, clarament, el PP, el PSOE, Convergència i Unió i Partit Nacionalista Basc. Bàsicament, han utilitzat la Unió Europea per a aplicar polítiques contràries als nostres interessos de la immensa majoria, com a argument. Aleshores, la independència de Catalunya entrava en allò que les èlits que dominaven en Europa podien pensar que era beneficioso per als seus interessos o no? Aquesta és una derivada de la llei a la llei. És a dir, les èlits europees volen estabilitat perquè són èlits econòmiques, fonamentalment, que s'expressen políticament. El que necessiten no són situacions, diguem, de risc dels mercats. Per tant, les èlits europees estaven contràries. Això vol dir que no pugui canviar l'opinió? Clar que canviarà. És a dir, en el moment que el poble català o el poble valencià o el de les Illes o tots tres conjuntament estiguen en el carrer qüestionant l'estatus quo, les èlits europees se replantejaran, però no poden estar esperant pensant que com són demòcrates sí mos faran cas, perquè nosaltres també som demòcrates. M'explica? I aleshores el tema del cens té una utilitat molt limitada per a poder combatre això, perquè com a minoria poden utilitzar-lo, jo crec que bé, interessadament, però no necessiten la mecànica censal. És a dir, ja se sap, són una minoria reconeguda per el Tractat Europeu de les Llengües Regionals i Minoritàries i per altres tractats a nivell internacional. El que hem de fer és exercir, i per exercir necessitem sempre que la persona que passa per la porta on estan els independentistes, veig la porta oberta de part en part, de bat a bat, que pugui passar. Qualsevol cosa que pugui entrebancar, ni que siga psicològicament, que la persona que passa per ahí, per el parc dels Països Catalans, que no doni el pas, qualsevol cosa que limite, ni que siga psicològicament, no ens ajudarà gaire. És el que jo opino personalment. A més, penso que, per exemple, es va perdre una oportunitat fantàstica, ho hem dit moltes vegades, quan va néixer el Consell de la República. Quan va néixer el Consell de la República es va dir, tant de bo, amb 4 mesos, 5 mesos, siguem 1 milió, 2 milions, 3 milions de persones en el Consell de la República, que llavors sí que hi hauria hagut un pes específic a nivell europeu, més que anant a buscar aquesta identificació mecànica, sí, d'alguna forma. Per tant, l'opció encara hi és, de fet, el Consell de la República està viu, encara hi és, encara pot ser-hi. Estan intentant fer-lo reviscolar i jo crec que... El problema és que, s'hi van posar de cul, certs partits, parlant clar, i això li va fer molt de mal
de naixement quan podia haver sigut una proposta que hauria sobrepassat l'ANC, hauria sobrepassat partits i hauria sobrepassat tot. Es va perdre l'oportunitat, es pot recuperar, tot és possible, però realment penso així, vull dir... Sí, un detall només. Jo crec que després del 17, tots i totes hem tingut 1.000 idees per a que la derrota parcial no es convertirà en derrota total. I jo crec que totes les idees, la immensa majoria, són bones i tenen bona voluntat, i tenen una visió, però hem d'agafar les 3 o 4 que tinguin massa crítica suficient i històricament demostrades útils com per a poder avançar. L'altre dia, des de vosaltres, no sé qui ho portarà, vau fer una piulada anunciant aquest acte. Aquella senyora. No és per assenyalar, però... Molt bé. No, i molt bé. Però va haver una persona que va contestar. Diguem, però com aneu a parlar de la Confederació? Si la Confederació és una cosa que tinc patentada jo, o no sé qui, no sé quina organització. No l'has vist? Doncs en el Twitter està. I aleshores a mi em va fer gràcia perquè dic, hòstia, aleshores perquè tu tingueres aquesta idea, que segurament és meravellosa, la resta ja no poden estar a favor de la Confederació. M'explique? És a dir, fins i tot les millors idees del món, les millors, si no tenen la base material per aportar-les enlloc, es pot passar el que li va passar a Galilei, el que li va... no sé, a tots els grans, les grans persones avançades de la seva època, que hagueren de morir sense veure realitzat el seu somni, la seva veritat, i van ser les generacions posteriors les que ho van veure. Nosaltres tenim l'obligació de no impedir que les nostres generacions puguem viure el procés independentista reeixit. Sí, molt interessant el que ha dit, estem d'acord. Hi ha un aspecte però que no ha sortit. M'agradaria veure de quina manera el podríem encarar el futur superior. I és un error, penso, potser de tot el moviment, de tot el procés, i és pensar-nos que habitàvem en un país democràtic. És a dir, que hi havia un estat democràtic i que formàvem part d'un estat democràtic. Aleshores també va demostrar a l'altura que això no era cert. És a dir, que no estem en un estat democràtic, estem en un estat judicial. I per tant, el judicial en el primer moment, i si cal serà un estat militar. És a dir, ja va sortir una notícia que no ha estat desmentida, que s'ha comentat massa, que l'exèrcit ja tenia també uns plans preparats per si havien d'intervenir a Catalunya. Per tant, aleshores, de quina manera hauríem de fer front, o podríem fer front, a la violència de l'estat espanyol en un moment en què els valors democràtics, no només aquí, sinó a tot el món, estan en franca davallada. Pues el que dius és com per començar una altra xerrada, no? Molt interessant. L'estat espanyol mai ha sigut un estat en qualitat democràtica. L'estat espanyol actual és el règim del 78, que és hereu directe del règim del 39, que a la seva vegada és hereu directe del règim de 1707, 14 i 15. És veritat que en el règim del 78, com que les elits econòmiques que dominen l'Estat necessitaven fer una neteja de cara a poder ser reconeguts en el concert de les nacions equivalents, van fer un esforç per fer-lo, però no va haver una ruptura democràtica. La judicatura és la mateixa que tenien. Per exemple, ara tenim l'Audiència Nacional. L'Audiència Nacional espanyola és hereva directa del Tribunal d'Ordre Públic, que és hereu directe del Tribunal Militar contra la maçoneria i el comunisme del 39. M'explica?
No, l'estat espanyol no podem qualificar-lo com un estat democràtic. Ara bé, com que els mass media, que també estan en mans dels mateixos, han generalitzat la idea molt limitada de que si tenim dret a votar ja n'hi ha democràcia, aleshores jo crec que va bé que en cercles militants expliquem que no són democràtics ni no han sigut mai, però en cercles més amples utilitzar el concepte de que vivim en un règim de democràcia molt limitada o de molt poca qualitat. En el sentit que sí, podem votar, però no podem decidir res important d'allò que afecta la nostra vida. Res. I és veritat que, al igual que la judicatura és la mateixa hereva, l'exèrcit és el mateix. I no hem d'oblidar que la Guàrdia Civil forma part com a cos militar de l'estat espanyol. Aleshores, des d'aquesta manera de veure, hem de pensar que necessitem fer el que es va fer a Catalunya l'1 d'octubre del 2007 multiplicat. És a dir, hem de saber que haurem de posar els nostres cossos. I hem de ser conscients. Hem de ser coneixedors i coneixedores també de que el nivell de la violència lo determinarà l'enemic, no nosaltres. L'enemic, l'estat ocupant. Però clar, faces el que faces, l'estat espanyol ho determinarà. La qual cosa ens porta a la tercera qüestió. Jo crec que a banda de, o més enllà de fer el que fem, hem de pensar també en formes d'autodefensa popular. Sí, senyor. No n'hi ha una altra. O sigui, fins ara, la història dels processos emancipatoris de la humanitat, des de les primeres nacions, les lluites de les classes treballadores, des de les dones per la seva equiparació, mai hem pogut crear algo diferent a la de posar els nostres cossos de la manera més intel·ligent possible. És a dir, no es tracta ni de reivindicar el martirilogi, no, això ho deixem per les esglésies ortodoxes de tota mena, etc. Nosaltres, si és possible, el més pacífic del món, però ull, l'estat és violent, l'estat té forces preparades per a la violència. Nosaltres hem de decidir el grau d'autodefensa. Jo a vegades, en algunes xerrades, sobretot quan hi ha gent jove, que s'expressa com, diguem, moviments antifeixistes i tot això, es felicita, però les dic que la funció de l'antifeixisme avui, en el 2026, al nostre país i al conjunt d'Europa, no és només fer front quan els feixistes, més feixistes i més retògrados, fan un acte en un poble i anar, que això també, sinó que les forces antifeixistes, més autoorganitzades, amb més voluntat de compromís, han de garantir que la gent que ja tenim una edat puguen anar tranquils per carrer quan més manifestem que necessitem les nostres pròpies forces d'autodefensa que han de ser profundament democràtiques, que no han de ser discriminadores de cap mena, etc., però que hem de saber, és a dir, que l'Estat, quan li interessa, perquè per la correlació de forces pensa que aplicat directament la violència guanya, l'aplicarà. I aplicarà el grau de violència que li interessa a ell. I aleshores, hem de saber-ho. És a dir, abans el Jordi contava, jo vaig patir la detenció i les tortures en el 92, però no era la primera vegada que et detenien. Ja m'havia detingut altres vegades en lluites socials, fonamentalment sindicals. L'Estat té una capacitat immensa de repressió perquè té centenars de milers de persones dedicades a això, que estan tots els dies preparant-se per això. I aleshores hem de saber que no podem combatre en el mateix àmbit, perquè estaríem perduts, però sí que tenim altres formes, l'autodefensa, la confiança, la participació ciutadana, el ser envolta de 100 docents a la porta d'un col·legi, l'empoderament de la gent. I l'1 d'octubre va haver imatges potentíssimes d'empoderament, que podien haver continuat i podien haver anat increixent. I el dia 3 d'octubre del 2016 va haver una vaga general impressionant.
això és el que n'hi ha que fer. Necessitem eines nostres, sindicats nostres, organitzacions feministes nostres, organitzacions de iaios i iaies nostres, tot això, que tinguin clar quin és el rol que hem de jugar en cada moment. Entonces, estic totalment d'acord. ¿Això lleva a que no puguen fer altres coses? No, però han de ser complementàries. Jo volia fer una referència al que parlàveu abans de l'expoliació dels nostres territoris, que l'expoliació no únicament és econòmica, sinó que pense que també és una expoliació ideològica, de memòria històrica, cultural, etc. Perquè una de les primeres coses que va fer el PP i Vox en arribar al País Valencià, al govern del País Valencià, una de les primeres coses que va fer va ser retirar llibres de les biblioteques, prohibir llibres en col·legis, i ja sabem quins llibres eren, no? I dedicar una gran quantitat de milions d'euros a escoles de tauromàquia infantils. Tenint en compte que teníeu un conseller de Cultura que era torero, no podies esperar una altra cosa. Cert, no? Sí, cert. Però la gent va reaccionar, no?, contra això de les biblioteques. La resposta va ser immediata. El que passa que una cosa és juntar a 1.000, 2.000, 3.000 persones i una altra que he de juntar desenes de milers, centenars de milers i tot això. Deixeu-me que faci propaganda d'un article. Jo fa 2 o 3 anys vaig escriure un article en el diari El Món, he escrit tots els mesos un article en El Món i un altre en el diari La Veu i alguna cosa. Però, si no recorde mal, aquell article es deia «Si no són una colònia, què són?» Busqueu-lo en el diari en Món Diari, en el Món. Perquè explicava una de les coses que la companya planteja, el tema, és a dir, a banda de la colonització econòmica, militar, política i tot això, està el tema de la colonialitat. Què vol dir això? Que ens introdueixen en nosaltres mateixes formes de pensar que no són nostres, que són les d'ells. I nosaltres tendim a reproduir aquesta colonització mental en molts aspectes de la vida. Per exemple, quan pensem en l'Estat, en què tipus d'Estat pensem? En el que coneguem. Però n'hi ha altres tipus d'Estat. És a dir, i així n'hi ha infinitat. N'hi ha un autor, no recordo ara, a més un nom raríssim, n'hi ha un llibre d'un africà de lo que actualment és Nigèria que es diu Descolonitzar la ment. És impressionant. Jo vos ho recomano perquè és brutal. Era un professor que s'havia format en les escoles de l'elit que la metròpoli britànica potenciava en les seues colònies, perquè necessitava una èlit per no tenir que enviar, perquè no tenen personal suficient allà. I llavors un professor brillant i universitari, i escriu i tal, i de sobte diu, estic escrivint en la llengua que m'oprimeix, en anglès. I aleshores fa tot un pas i comença, no a l'altra llengua més majoritària de Nigèria, sinó a la seva, de la seva pròpia ètnia cultural, i comença, i a partir d'ahir, i això no l'ha impedit vendre milions d'exemplars en el món, perquè per això estan les traduccions i infinitat de coses. Nosaltres hem de descolonitzar la ment a l'hora de pensar-nos a nosaltres mateixos, a nivell individual, a nivell col·lectiu, a nivell de la Confederació de Catalunya, el País Valencià i les Illes. No deixar-nos portar per l'esquema mental d'això i construir, des de la nostra base cultural popular, construir tot un imaginari col·lectiu de sí, anem a pensar-nos, anem a imaginar la Confederació. Hi ha uns vídeos, unes entrevistes que va fer l'Albano Dante, un senyor que es deia Grosfogel, i és molt interessant en relació a això de la colonització de la ment. Sí. Grosfogel, per exemple, va vindre a Catalunya a donar suport al procés independentista. I ara és un dels signants, dels 200 i pico signants d'un manifest que va aparèixer ahir a nivell internacional, 200 i pico intel·lectual, contra la salvatjada que en Occident no estem veient, perquè com els iranis eren dolents
Pues aleshores, qualsevol cosa que li facin als dolents, que per això porten 40 anys convertir-los en dolents, i ja no es fixen en les salvatjades que això suposa. Pues Grossfogel és un dels signants d'aquest manifest d'intel·lectual que, per cert, vas repassar a nit molt per damunt la llista i no vas veure ninguna persona de la nostra nació. És una manca, però vos recomano que intenteu llegir-lo. És molt interessant. És de Puerto Rico. Correcte. Antoni, et volia dir que jo crec que podríem seguir xerrant... Perdona, Eulàlia. Jo no és com que hem parlat que estàs en el Consell de la República i és tan important aquesta comunicació sobre el tema de l'espoli i amb exemples concrets. Jo pensava que el Consell l'escoltem poc, ens surt poc, perquè les xarxes, tant hi ha una comunicació, no? Evidentment no hi ha cap diari que sigui d'aquests subvencionats que us faci cap mena de propaganda, no? Segurament a VilaWeb sí que teniu un espai si voleu. Però jo pensava, per què no us plantegeu de buscar un mitjà, ja sigui un YouTube, un TikTok, dintre de les xarxes, de fer missatges molt sovint i curts per anar tractant tots aquests temes que ens afecten i en els quals ens espoliem. És que hi ha molts de temes i que la gent en aquest moment que estan sortint en aquestes manifestacions, que si els col·lectius, diguem, de medicina, dels joves amb la vivenda, de l'ensenyament, a tot arreu tenim aquestes mancances. Per tant, inclús de cara al jovent, per això dic TikTok, o com sigui, que poguéssim tenir un missatge quasi diari, i que sigui un minut, per sentar el tema i anar aixecant cada dia. I que això es fes viral, perquè la gent, o sigui, a l'assemblea, per exemple, nosaltres ho repiularíem. I tot això, si van creixent, penso que és una manera molt fàcil d'arribar molt més que no passa en una conferència com avui. Ens han demanat des de l'assemblea territorial de gravar-la, si és possible, perquè hi havia gent que no podia venir perquè tenia altres compromisos, i ens ha agradat molt poder-ho fer perquè farem talls i també intentarem d'alguns temes anar fent. No sé, què penses que si això és possible, perquè amb molt poc esforç i que hi hagi diverses persones fent-ho i també gent jove. Tens tota la raó. Mira, jo m'he incorporat a invitació del president de Jordi Domingo al Consell de la República fa uns mesos, porta molt poc de temps, i m'he incorporat en dues idees. Una, fer costat i ajudar en el que puga, que l'experiència puga, i sobretot desenvolupar aquesta idea de la confederació. El govern del Consell havia passat una època, diguem, expressió del desgavell que n'hi havia en el moviment independentista en general. Ara està en un procés de reconstrucció, està començant a fer coses. De fet, la setmana passada s'acaba de renovar la pàgina web, es comencen a fer comunicats públics, s'estan fent conferències. Jo ara, per exemple, tinc dues conferències més, una a Barcelona, sobre aquest tema, una a Barcelona, a l'Ateneu, i una altra a Sabadell, en les pròximes setmanes, però s'estan fent constant i contínuament. Aquesta idea de fer talls de vídeo l'estem treballant i és un procés. Necessita gent, necessita recursos, necessita idees, però estem en aquest procés de reconstrucció. Jo totalment d'acord amb el que dius i la idea és que, clar, és a dir, quan dius es farien virals, això dependeix de tots. És a dir, perquè... És a dir, per exemple, nosaltres com a assemblea i les assemblees, això ho poden treballar de fer córrer. I és que moltes vegades aquestes coses, quan comencen a córrer, doncs sí que s'enganxen la gent i, no sé, és molt important perquè una conferència, hi haurà 100 persones al meu que vindran, però després això no ocorre. D'acord, com t'estava dient,
abans de que ens quedem sols, Tu i jo fent una... podríem seguir xerrant, demanem un speed o una paella ara per sopar, no? No, això fan els guiris. Això fan els guiris, exacte. Una paella. Bueno, aquí ens fotríem un plat de gamba. Ah, bé. Com siguin, El que és interessant ha sigut llarg. Sí, no, jo penso que ha estat llarg, però ha estat justificadament llarg avui, perquè normalment ho fem una hora i quart, vull dir, portem gairebé hora i 3/4, vull dir que Déu-n'hi-do, t'hem espremut tot el que hem pogut, una hora i 3/4 en aquí. Moltíssimes gràcies per haver vingut, has fet un grapat de quilòmetres per arribar fins aquí. Sí, 455. Des de ma casa, en línia recta, hem fet més, perquè mos hem quedat un altre jo, però en línia recta 455 quilòmetres. Déu-n'hi-do. Doncs moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres i res.